Recordeu que els números que calia posar aquí són exactament aquests, el 8 i el 8. Vale? Anem a fer un dibuix. Recordeu que en base canònica les components del vector en aquesta base coincidien precisament amb aquests dos números. Anem a fer un dibuix de tot plegat. Primer de tot, anem a representar aquest vector, el 8,8, en funció de les dues bases. La primera base era 3,1 i 1,3. Doncs anem a dibuixar-ho. Ho tenim més o menys per aquí. El vector 3,1 seria 3 cap aquí, 1 cap aquí. Això de color verd és el vector 3,1. 3 hacia la derecha, suba 1. I el vector 1,3 era 1 hacia la derecha i subo 3. Fixeu-vos que aquests són els vectors B1 i B2. Color verd, B1 i B2. Color verd, B1 i B2. Ara què fem a partir d'aquí? Ara, a un d'ells el multipliquem per 2 i a l'altre el multipliquem per 2. Si el multipliquem per 2, este se hace el doble de grande, i si aquest el multiplico per 2, es fa el doble de gran. Per tant, he trobat el 6,2 i el 2,6. I ara què fem? El sumem. Una vegada hem multiplicat aquest de color verd per 2, i per tant s'ha fet el doble, i aquest l'hem multiplicat per 2, i per tant s'ha fet el doble, l'he de sumar mitjançant la regla del paral·lelogram. Faig paral·leles, uneixo al principi amb el final, i arribo al 8,8, que és aquest d'aquí. ¿Vale? En aquest cas, perdó, aquest d'aquí. He conseguido el 8 y el 8 multiplicando este por 2 y sumando por la regla del paralelogramo. Torno a repetir. Al ver, le he multiplicado por 2, al ver, le he multiplicado por 2 y he sumado amb la regla del paralelogramo. ¿Vale? Llavors, com s'acaba això? Doncs uneixo al principi amb el final i ja tinc el vector 8,8. Una altra manera molt més fàcil de generar el vector 8,8 és a través de la base canònica. Anem a dibuixar l'1,0 i el 0,1. Recordem que és aquest, l'1,0 i el 0,1. Ara què hem de fer? Multiplicar per 8,1, multiplicar per 8 l'altre i sumar. Si este lo multiplico por 8, pues esto de aquí, si lo multiplico 8 veces, vaig a parar aquí. Això és 8 vegades més gran que el de color vermell. I ara multipliquem per 8 aquest d'aquí. Multiplico por 8 y luego 8 veces más grande. Tengo el 8,0 y tengo el 0,8. Esto es 8,0 y el 0,8. Y ahora sumo. En aquest cas, la regla del paral·lelogram és molt senzilla. Faig una paral·lela aquí i faig una paral·lela aquí. I ara uneixo al principi amb el final i obtinc el mateix vector. Però he acabat de seguida. Per tant, fixeu-vos que aquí el vector 8,8 l'he pogut obtenir mitjançant una primera base, la de color verd, B1 i B2, fent operacions, m'ha costat una mica, i de forma molt més senzilla tampoc es pot generar amb la base canònica a partir d'aquests d'aquí, multiplicando por 8, multiplicando por 8 i sumando. Molt més fàcil treballar amb base canònica que treballar amb qualsevol altra base. I fins aquí una introducció al concepte de base de vectors.